Bon dia, des del Teleférico Naranja de La Paz. Estem pujant uns metres positius perquè comença una nova aventura. El Jan està una mica malalt, per tant hem cancel·lat l'esquiar més 6.000 perquè ja és massa pel cost, però farem una missió secundària que és anar amb bici a la carretera de la Mort, que està ara mateix a 80 km, 1.600 positius. Una mica de vago, pujo amb la meva superbici, amb el meu casco de BMX, així m'estalvio uns positius. La idea és fer 2 dies, en principi ho faré sol, i ja veurem el John si al final s'anima o no, però avui seran 80, 90, 1.600 i demà queda pendent, no sé si 80 més o 1.600 més, o tornar a la carretera de la Mort, que s'aniria a 3.500 així que seria un dia llarg. Moure una mica les cames, aquí a 4.000 metres, i així aprofitem els últims dies. Pues amb l'outfit més dominguero que he tingut mai, comencem el viatge. El sortir de La Paz és un estrès, una de fum m'estic menjant, tots els cotxes són antiquíssims, no saben conduir, però bueno, ara ja a poc estem marxant i gas, 90 km per endavant. Bueno, fico mascareta, és massa bèstia això. És que hi ha una de fum, tots els cotxes no paren, és molt heavy, Ni un passager a l'ITV Espanya, ni un. Vai, mireu això, Això és el que passa a Bolívia ara mateix. És que no hi ha gasolina. I fan cua cada dia, com cues de 10 quilòmetres, per ficar gasolina com a les 8 del matí o així. I es van intercanviar entre familiars i tot. Bueno, molt millor, ja. Abans m'estava marejant, és que està molt contaminat l'aire, però ara ja s'ha obert bastant més i ja no passen tants cotxes, així que comença l'aventura xula, de veritat, ara. Si no fos per els cotxes que hi ha, seria molt bona carretera per entrenar, És superconstant, arriba fins a 4.600 metres. Per fer performance estaria molt bé. Estàs guais. Molt diferents. Estem a 4.600. La cumbre, ja, per fi. Allà al fons es veia el Huayna Potosí. Ara comença la baixada més llarga de la meva vida. Ara seran 60 quilòmetres de baixada fins a 1.000 metres. O 1.000 i pico. Estem a 4.600, deixar 1.000 i pico. Següent destinació, carretera de la Mort i, per última instància, la selva de Bolívia. Uns 1.000 metres i es nota molt el canvi de vegetació, És tot plantes i ja comença a ser selva, mireu. Està guai. Ja en uns quilòmetres estic ja a carretera de la Mort. Que no hauria d'haver-hi cotxes, ja. Acabo de passar un túnel tan fosc, com mai havia anat de bici sense veure res. He fet un mal rotllo, però bueno, ja l'hem passat. Ja hem arribat, El camino de la muerte. Xan, xan, xan. Està tancada de cotxes ja, perquè hi va haver algun accident, perquè és bastant petitet en precipicis, però en bici hauria de ser bastant chill. Pues així es veu carretera de la Mort, Molt xula. Cap allà està la selva, com es pot veure, amb la humitat. No, aquí s'entén perquè es diu així, Són com... se'n va a 3,5 metres, jo crec, màxim. Si té un cotxe de cara, la lies.
Doncs m'acaben de dir, acabo de passar un control que m'han fet pagar com un tiquet de 25 bolivianos, que al canvi del carrer són com €1 o així. I m'han dit que el que portava, que no és res, que ara ve la cosa més estreta, molt més estreta. Així que serà curiós. Res, molt simpàtics, la gent. Gens malament les vistes, Aquí passaven abans autobusos, És que és una locura, no sé com passaven. Si amb la bici ja estàs a prop del precipici, no sé. Doncs ara ja la carretera es va fent més ampla, és més normal ja. Però mireu, us ensenyo on he d'arribar avui per no dormir. Aquí s'haurà d'anar. Baixarem fins a baix i 500 o 600 fins a dalt. Bueno, hi ha algú que serà molt recurrent aquests dies, bueno, avui i demà. Això d'aquí, aquest camp, camps de coca. Disc a Sud-amèrica. Bueno, de veritat el que fan ells, la majoria, és com mossegar les fulles perquè et dona com un gust. Però em sembla que per fer cocaïna necessites 1 gram, eren com 2.000 plantes o així. Per tant, es necessita bastants camps per fer cocaïna. Però aquí la majoria de gent ho pren com més natural. Bueno, doncs acabo de deixar el poble de Yolosa, aquí darrere, un poblet bastant guai. Bueno, amb ambient, amb música. I ara comença 500 metres, així, Bueno, ficaré música i anar tirant cap amunt. Parir-ho bé per acabar el dia. 10% fins al poble, 500 positius. Quina bona idea ficar un pedret per pujar. Bueno, arribem a la carretera ja, últims 3 quilòmetres. Safe and sound the background. Ja està. Ara una apretadeta i en 5 minuts estem a dalt. Estic a Coroico ja. Ha sigut molt més dur del que pensava aquesta pujada. Estic molt desentrenat amb la bici. És la primera vegada que faig 90 quilòmetres en molt temps. Farem al final 9 quilòmetres. El 10% no, però el 8 o el 7 sí. I amb aquest ferro es notava bastant. Però bueno, ja estem. Ara un Powerade i a buscar hostal, a veure si em puc dutxar i dormir. Bueno, doncs ja m'he dutxat bastant millor. Mireu quin lloc he aconseguit per 2 euros. Mireu quines vistes més guais. Tota la selva boliviana, amb els seus plataners i tal. I per 2 euros tota aquesta habitació per mi sol. Bastant bé. Bon dia des de Coroico. Avui no sé què fer perquè fa un dia bastant lleig, fa boira i potser plou i no vull que m'atropellin. I la cosa és que he d'anar com 60 quilòmetres fins a Puente Villa, es diu. I no sé si des d'allà hi haurà un bus. Tothom diu que sí, però és més petit que aquest poble. I no sé si agafar un minibús fins a La Paz des d'aquí o anar amb bici des d'allà. Així que bueno, ara ho decidiré. Vaig anar a buscar l'hostal, que està més a baix del poble. He hagut de fer una pujada. Jo estic calentat. Ara ja em poso a la carretera i comença, veritat. Pues comença el dia 2. Avui dia per una pista forestal enmig de la selva, així que molts menys cotxes. A veure si està bé. I la idea avui és fer 60 quilòmetres fins a un poble que es diu Puente Villa, que hi ha un gran interrogant. Com no sé si hi ha ni un lloc on dormir o un bus que et porti fins a La Paz. Per tant, dia molt d'aventura, que si surt malament serà un dia molt llarg. Si tot el camí ha de ser així en fang, a 60 quilòmetres més ja és la meva vida. Bueno, ja arribem als camps de coca.
Ara ja baixant cap a Nidea Pampa, que és una comunitat de per aquí sota. Després hi ha pujadeta, baixadeta, pujar, baixada i després hi ha Estec. Veu que un ocell més gran. Sembla que els agraden fer els pobles el més amunt possible, Ara pujada a 500 així positius, amb una calor, estic com un porc, però bueno, m'he posat la ruïna a veure si passa més ràpid. A sobre de la bici, a veure si escolteu, pel fang, mireu quin soroll fa. Horrible. I la benvinguda a tots els pobles de Bolívia, una cua gegant esperant a posar gasolina. Avui havia de ploure, fa una calor, estic morint, és un forn, és que no hi ha ni un núvol ara quasi i no em para de tocar el sol. Però bueno, continuem. Arribant a dalt ja, sóc una persona feta de pols, ara, només. Aquesta carretera m'ha deixat ben negra. Però bueno, mireu. Aquí està la pujada, la selva cap allà a l'esquerra. I bueno, ara baixar i resar que em portin a La Paz. Bueno, ja estic al Puente Villa. I bueno, he preguntat a gent, diuen que no hi ha quasi res. Xau, ara comença l'aventura de veritat, Bueno, per recap dels esdeveniments, estava al puente aquest, però tots els cotxes és com que ja estaven plens i no podia posar la bici. Per tant, he pillat un taxi, un cotxe així compartit, que m'ha sortit una mica car, la veritat. Però bueno, estic a Chulumani, com 1.200 metres més amunt, i ara la idea és pillar un minibús o un bus que et porti fins a La Paz. I mentre espero el cotxe del conductor que va a La Paz, ojo al plat, €1. No està mal. He aconseguit el transport. He dinat en 2 minuts, en 2 hores o 3, arribem a La Paz. Aquí acaba el viatge, Ja estic un altre cop al telefèric al Taronja i ja baixo fins a casa. Espero que us hagi interessat aquesta missió secundària. Aquest cop ja sol. Sap greu que no hagi vingut el Jan, a veure si s'ha pogut recuperar de la panxa una miqueta. Bueno, ens veiem al següent vídeo. Adéu.